El Fraikin Balomano Granollers va haver de treure la seva casta per acabar emportant-se els dos punts davant d'un combatiu Balomano Guadalajara al Palau d'Esports de Granollers. Els de Toni García es van imposar per 20 a 18 en un partit on les defenses van predominar per sobre dels atacs i on Matías Schulz va ser la clau i el factor determinant de la victòria granollerina. Matías Schulz ha estat fonamental, ha estat increïble, ha estat decisiu i bueno, també amb l'ajuda de la defensa ella ha posat el seu granet de sorra i ha estat definitiu. Cap dels dos equips es va trobar còmode en atac, però potser el que pitjor ho va passar, sobretot en la primera meitat, va ser el Fraikin. Els de Mateo Garralda van plantejar un partit molt seriós en defensa i van aconseguir secar els espais de Grunstein al pivot. Això va propiciar que el Guadalajara dominés el marcador en aquests primers 30 minuts de joc, arribant al descans amb un avantatge d'un gol que podria haver estat superior. El conjunt granollerí no va acabar de trobar-se còmode en cap moment. Bueno, que hoy no jugamos todo lo suelto que hubiéramos querido jugar. Se nota un poco cuando vienes de dos derrotas, jugar en casa, o sea, se disfruta lógicamente y se agradece el apoyo del público, pero es como que hay más presión encima de sacar el partido adelante y bueno, por suerte hoy lo pudimos sacar adelante al final. El partido avui ha sigut punt d'honor, no? Potser no hi ha hagut balonmano de qualitat a nivell ofensiu, però sí que hi ha hagut un punt d'honor per part dels jugadors de voler, de seguir estant per emportar-se al partit i d'estar forts mentalment per això, no? Per no caure i no marxar, no? Que llavors hagués sigut definitiu, no? Pel Guadalajara. A la represa, els granollerins van aconseguir capgirar el marcador, tot i que la dinàmica va continuar sent la mateixa. Pocs gols i molta pressió defensiva. L'igualtat va ser màxima i el moment culminant arribaria als darrers 10 minuts, quan amb el 19 a 18 al marcador, el Fraikin va desaprofitar fins a 6 ocasions per sentenciar. La gran actuació de Schulz i Oliveira sota pals va abocar el partit a una estira i arronsa que al final Juan del Arco es va encarregar de trencar amb el definitiu 20 a 18. Yo creo que lo que ha decidido el partido es la portería, la actitud. Creo que los dos equipos han tenido una actitud sensacional. La portería es lo que ha decidido. Al final hemos fallado tres tiros de 6 metros en los últimos 3 minutos. Metes esos lanzamientos porque están bien ganados tácticamente, metes sus lanzamientos y no digo ni que ganemos ni que perdamos, pero porque nunca sabes lo que pasa. La actitud, creo que no, lo que ha sido es la portería. Una victòria que trenca una ratxa de 2 derrotes consecutives i que col·loca el Fraikin en la 4ª posició, a només un punt de Naturhaus La Rioja i Balomano Huesca. Una victòria treballadíssima que demostra la importància del treball defensiu de l'equip.